Bon dia a tothom, soc Josep Bautista i avui en el meu canal de cuina farem arròs amb curri. Bé, no, és broma. Avui tornarem a fer un repàs de les notícies de turisme al Japó en aquest segon trimestre, mentre cuino un curri perquè no tenia temps i en algun moment havia de gravar el vídeo. També us deixo a la descripció el vídeo amb el repàs de les notícies de turisme del Japó del primer trimestre, així que si acabeu de veure aquest i no havíeu vist l'anterior, el teniu a la descripció. Aquest segon trimestre ha predominat clarament un tema i és la massificació turística i tots els problemes que s'han anat generant, que són problemes que ja hi havia, sí, però ara sembla que la gent en general és més conscient de tots aquests problemes al Japó i sobretot el malestar que està creant entre la pròpia població japonesa. Més de 25 milions de turistes van visitar el país el 2023 i només el mes de març de 2024 més de 2,5 milions de persones van entrar al Japó, superant en un 11% els nivells de prepandèmia al 2019. I en el que portem d'any ha augmentat el 6,5% respecte al 2019, més de 14,6 milions de persones fins ara. Aquest augment de visitants ha posat en pressió a algunes de les destinacions més saturades com la ciutat de Kyoto, on aquests darrers mesos hem vist diversos casos, com pot ser el que perseguia una dona a una maiko pels carrers de Kyoto, el tema de les escombraries o el ja famós cas del enfrontament d'una dona japonesa amb un guia turístic estranger, i al qual no m'hi vull tornar a ficar. A Kyoto ja s'ha instaurat la prohibició de l'accés de turistes a alguns carrers privats del districte de Gion, i ara a l'estiu, quan hi torni, veuré com està la situació. Tot i així, veiem a les notícies que els visitants sovint ignoren les senyals i molesten a les geishas, cosa que ha portat a multes de fins a 10.000 iens, que ara mateix són uns 60 euros, per accedir a zones restringides. Una de les altres notícies més populars d'aquests darrers mesos és a la ciutat de Kawaguchi, on la famosa imatge del Konbini Lawson amb el Mont Fuji de fons es va tornar superpopular, es va viralitzar i l'afluència de turistes era insostenible a la zona, amb el qual la mesura que van prendre és aixecar una valla de tela de color negre amb l'esperança que els turistes deixessin d'anar i fer la foto i molestar, travessar la carretera, etc. Sorpresa de tothom, no tallaré mai aquesta seva. Els turistes han fet forats a la valla i segueixen anant igual. I fins i tot han trobat un altre Lawson on anar a fer la foto. A més, parlant del Mont Fuji i per protegir-lo, les autoritats han pres noves mesures restringint l'accés diari al Mont Fuji, a la gent que podrà escalar durant la temporada, i també posant noves tarifes per a la gent que hi vagi. Tots aquests problemes reflecteixen la tensió que hi ha entre turistes i la població local i el desig de Japó d'atraure el turisme i al mateix temps de mantenir la pau i la tranquil·litat en zones supersaturades, intentant mantenir l'ordre i el respecte amb la població local i el medi ambient. A ciutats com Osaka, com us comentava en el vídeo del primer trimestre, es parlava de posar una taxa turística d'entrada a la ciutat i això ara a Hakone també s'està pensant o s'està dient de fer-ho, i no m'estranyaria que altres ciutats s'hi sumessin a la iniciativa. A més, també l'alcalde de Himeji ha dit que una altra vegada, com Japó no sap fer declaracions, va dir el següent: aprofitant que al castell de Himeji hi va tanta gent, que el que volia proposar és que el preu que paguessin els turistes fos 4 vegades per sobre del preu de l'entrada general, que ara està en 1.000 iens, uns 6 euros. Una mesura d'increment de preus de la qual ja s'ha parlat de fer en restaurants i en alguns ja s'està aplicant, el qual em sembla un despropòsit. El turisme és vital ara mateix per a l'economia japonesa i també per a qualsevol altra destinació, però és important de trobar un equilibri per a que no perjudiquin a les comunitats locals.
Al llarg de les darreres dècades hem vist com altres destinacions turístiques eren perjudicades per la massificació turística i ara aquest 2024 està plegat de notícies dels enfrontaments entre la població local d'algunes destinacions amb els turistes, fins i tot a casa nostra, com pot ser a Barcelona i a les Illes Balears. I parlant de Japó, en els darrers mesos no hem parat de veure notícies gairebé setmanalment sobre els enfrontaments, com deia abans, de turistes, amb la població local, el malestar de la gent, els restaurants, el tema dels cars que circulen per la ciutat de Tòquio i que han provocat algun que un altre accident, influencer que va fer volar el dron a ple centre de Tòquio. Vull dir, hi ha moltes coses i podria fer un vídeo en el qual no acabaríem mai. Si he de repassar totes aquestes petites notícies que podem englobar en una mateixa. El malestar que està creant la massificació turista entre la població japonesa. I per anar acabant amb aquest repàs de les notícies, que realment han sigut poques i són molt similars entre elles, no sé si caldrà que faci un repàs de les notícies d'aquí 3 mesos pel tercer trimestre, si segueixen repetint totes aquestes notícies. I m'agradaria saber vosaltres què en penseu. Quines mesures creieu que hauria d'adoptar Japó per gestionar millor el turisme i la massificació turística? Creieu que és correcte que imposin mesures de posar més car el preu del menjar als restaurants, les entrades a atraccions? Deixeu els vostres comentaris a sota i doneu-li al botó de m'agrada si us ha agradat aquest vídeo, aquest repàs de les notícies, o si us agrada l'arròs amb curri. I no us oblideu de subscriure-us al canal per a més vídeos i més continguts com aquest. Spoiler! D'aquí uns dies tornaré a marxar cap al Japó i he preparat un munt de guions i tinc planejat gravar un munt de coses al Japó per portar-vos una nova sèrie de vídeos. Així que subscriviu-vos si no us voleu perdre tota la sèrie de vídeos que farem un cop passat l'estiu. Així que ens veiem després de les vacances. Jo vaig a seguir fent aquest arròs amb curri. Fins aviat. Ara sí que em puc centrar en pelar pastanagues i patates.